tirat al llit, gairebé sota el llit, amb els llençols tacats, plens de records de la passada nit. Restos diversos, alguns meus que millor no identificar, enfonsat al coixí, el meu cap, un cap gran, molt gran, ple de petites agulles voladores que no paren quietes, bronzen dins del meu enorme cap. El sostre està massa baix i el terra està fotudament inclinat. Les parets no sé com estaran, ja que per sort no puc girar el meu enorme cap ple de petites agulles voladores que no paren quietes, bronzant dins meu. És un meravellós diumenge, ja de tarda segurament, pot ser ja de nit, tirat al llit.